Clourem l'acte amb una senyora, la Rosa Vendrell, que s'ha ofert a llegir un poema. I després ja donaríem l'acte per acabar. Moltes gràcies a tothom per haver vingut i en nom de l'Ajuntament, res més. Fora de protocol, que consti. Moltes persones que hem visitat la Neus Català ens ha marcat i ens ha donat molta força, ella a nosaltres. Algunes persones no ho sabem expressar en paraules i la Joana García, que és de Tarragona, jo la vaig portar a visitar la Neus, a parlar amb la Mariona, i li vaig dir, sisplau, escriu-me el que has sentit, que segur que ho compartireu. Si voleu el poema, després em doneu l'adreça i us l'envio, perquè és per repartir. És qui és la Neus per aquesta noia, Joana García, diu... Ella és com la tija ferma que s'obre pas cap amunt amb decisió. Els rajos de sol que impacten el cel i abasteixen tot el seu blau. Així em sento estant amb ella, perquè ella és bressol en equilibri de pes i lleugeresa de 102 anys de força i vida. I ara encara, des dels Diamets, de lluita alegre i agraïda. Joana García. Thank you.